Moltes gràcies per venir. Molt contenta de coincidir de nou. Molt bé, molt bé. Gràcies per fer aquesta col·laboració. Què tal? Gràcies. Alcaldessa, bé, avui tenim bolos conjunts. Sí, molt bé. Ens passa la tanta gent que ha seguit la sessió. Els grans reptes socials i polítics són, es miri com es miri, reptes globals que ens afecten a tots. I les lluites per les llibertats cíviques, per la llibertat d'expressió, per l'equitat, per la inclusió o per la sostenibilitat ambiental són també i tenen també un abast universal. Ho dic perquè la lluita per la igualtat també té aquesta transcendència universal. És una lluita, és un repte que ens afecta a tots. I ens afecta a tots per millorar en una societat més justa, en una societat més igualitària, en una societat que ofereixi igualtat i oportunitats per a tothom. I precisament, si tenim en compte què s'està treballant en aquest moment des de Nacions Unides i amb la nova agenda urbana 2030, veurem que el cinquè objectiu de desenvolupament sostenible és precisament l'objectiu de la igualtat de gènere. Però que sigui un objectiu en si mateix no significa que la resta hagin també d'incorporar la perspectiva de gènere en el seu desenvolupament. Perquè precisament des de la incorporació de la perspectiva de gènere en el desenvolupament sostenible de les polítiques ambientals, de les polítiques energètiques, de les polítiques en relació a l'habitatge, en relació a la ciutat, en relació en definitiva al reconeixement de drets de les persones, és com aconseguirem aquest balanç que avui sí que la llei reconeix, però que encara no és una realitat. I no els vull donar una perspectiva pessimista, ni molt menys. Jo crec que, en primer lloc, ens hem de felicitar, l'Anna Mercader per la seva tenacitat en voler desenvolupar un observatori, un agraïment també a la Cambra de Comerç, per disposar d'aquesta eina, d'aquest instrument que ens dona dades. I aquesta setmana, que amb l'alcaldessa Colau presentàvem un altre observatori en temes d'habitatge, ens adonem que quan disposem de dades tenim molts més elements per fer palesa quina és la realitat i per buscar les causes i els motius de per què tenim les dades que tenim i quines polítiques, quines accions podem implementar per revertir les dades que no ens agraden i que produeixen conseqüències negatives per la societat. Per tant, un observatori que fa 10 anys, un observatori que ens ha servit per avui confirmar que encara tenim molta feina i que si bé anem avançant, perquè anem avançant, no podem encara dir que hem aconseguit o assolit una igualtat plena. I en veiem exemples moltíssims, no només amb la bretxa salarial, que segur que en parlareu al llarg de la jornada, sinó en moltes altres qüestions. Perquè les dades han d'anar també acompanyades de la visibilització. I fixeu-vos un exemple. Quan nosaltres tenim dades sobre agressions sexuals, tenim una xifra i ens preocupa. Però quan són les actrius de Hollywood que diuen a mi això m'ha passat, la gent, la societat, ho veu d'una manera diferent. Per tant, com a dones, crec que també hem de saber visibilitzar aquelles dones que sí que estan exercint els espais de lideratge en l'empresa privada, que sí que estan exercint els espais de presa de decisions en les universitats, que sí que estan exercint aquell paper que fins fa uns anys s'havia reservat de manera exclusiva als homes i que aquesta visibilització serveix en definitiva per donar confiança i empoderar a moltes altres dones que volen continuar la seva carrera professional i que en determinats moments poden tenir dubtes atesos als reptes que cada persona es va trobant al llarg del seu desenvolupament professional. Per mi, crec que hi ha un aspecte fonamental, que és el tema de la criança dels fills. Aquesta
És una qüestió que hem d'abordar d'una manera molt més agosarada del que hem fet legislativament a Catalunya i, per tant, hem de poder-nos equiparar amb models nòrdics per, d'una vegada, ja per totes, possibilitar que aquesta criança dels fills és absolutament compartida, de manera que la llosa de la cura no cau només en la dona i, a més, no es veu com una llosa, perquè en aquest moment, quan ho deixem només a un sector de la població i hi ha un altre sector de la població que s'aparta d'aquesta cura, sí que es veu com una càrrega extraordinària que s'aparta absolutament del camp laboral. Per tant, aquí crec que tenim un gran repte. El món està canviant molt de pressa. Les dones hem volgut entrar en el mercat de treball i ens hi volem quedar, perquè sabem que conjuntament amb els homes dotem de moltes més oportunitats, de molt més progrés i, a més, aportem talent en aquest mercat de treball. No ens podem permetre, el món no es pot permetre prescindir d'una part de la població, com deia, que té tant de talent i, per tant, hem de capgirar aquesta infrarepresentació de les dones encara en molts sectors. Sector empresarial, sector tecnològic, sector científic. Estem avançant en projectes molt importants per treballar amb les escoles de primària i amb els instituts les vocacions científiques, vocacions tecnològiques de les nenes. I crec que tenim, de veritat, com a país, una gran oportunitat. I per això hem de sortir encoratjats d'aquesta jornada en la que treballarem de manera conjunta amb una visió global i sense perdre de vista que el que busquem és, en definitiva, l'equitat a la nostra, societat, aquesta equitat que ens ha de permetre la igualtat no només sobre el paper, sinó la igualtat real. Que tingueu, doncs, molt bona jornada. Moltes gràcies.